després de treballar a molts llocs diferents, amb molts grups diferents, clar, ja ens trobem amb que hem fet el mateix amb més de 15.000 persones o 20.000 persones, ja se'ns escapen una mica els números. Hem fet el mateix a la universitat, a presons, a l'espai públic. Llavors, una miqueta l'aprenentatge que estem tenint és que són moltes més les similituds entre nosaltres que no pas les diferències. Dos, tres i... Tres, quatre... Clar que hi ha diferències culturals, però el que ens hem donat compte després de treballar amb tanta gent és que tothom necessita el mateix, que és ser reconeguda i tenir l'oportunitat de que algú els hi posi un mirall, un fronton davant seu i que pugui pensar o revisar com fa les coses i si té oportunitats de fer-les diferents, no? Potser no fa molta gràcia que vingui una persona de fora i es posi a votar i totes feu el mateix. Entonces me pregunto si vosaltres com a educadores, vuestra expectativa es que els alumnes facin el mateix que vosaltres, perquè aquí és el que habéis hecho. Sovint, els professors i professores amb els que treballem ens expressen que han sentit incomoditat a l'hora de participar en els tallers de bàsquet beat. Així com també reconeixen que al participar d'aquest espai, en el cercle amb els alumnes, amb els participants, això els permet també, per exemple, fer-se una radiografia de com funciona el grup, quins són els rols, o identificar algunes coses d'alguns alumnes o persones que fins al moment no havien sigut capaços d'identificar, identificar potencialitats, identificar coses que les persones fan diferents de com fan en els espais on ells acostumen a conviure amb els alumnes. Pero a mí me preocupa que tú pienses que los otros no entran. A lo mejor los otros no entran porque no els donem la oportunidad. A lo mejor hay gente en clase que no habla porque no les damos la oportunidad. Y después también, los que no hablan también se tienen que hacer responsables. Ariano, güey. Gesto, esto, María, ¿qué gesto? Grande, ¿qué gesto podemos hacer? És a dir, quan parlem que l'educació hi ha un problema, no volem... O sigui, no només són els xavals els que són un problema, evidentment, no? Tot i que a vegades sembla que siguin ells, no? Sinó que és responsabilitat de tots i també dels professors canviar les dinàmiques, revisar-se, pensar, sortir una mica del pensament quadrat, no? I en Bàsquet Beat el que fem és això, és posar en qüestió coses que donem percebudes que potser estem fent en un dia a dia però que no necessàriament funcionen, no? Bueno,